Bé, bon vespre a tothom. Moltes gràcies per ser aquí i acompanyar-nos en aquest acte d'avui. Avui arribem, ja ho sabeu, aquest és el darrer acte del Repensem-nos, d'aquestes 6enes jornades que en diem de pensament nacional, que volem que siguin un espai per això, per reflexionar en profunditat, també amb serenor, sobre els reptes que estem afrontant des d'aquí, des de la nació catalana. Enguany hem centrat, ja ho sabeu els que heu vingut altres dies, el debat en 3 qüestions fonamentals que moltes vegades són menys tingudes o de vegades utilitzades també políticament, com ha estat l'educació, la immigració i la cultura. En la primera sessió vam abordar el fracàs del sistema educatiu català, que condiciona, entre altres, el futur de la llengua i la cohesió nacional. La setmana passada, com molt bé sabeu, vam parlar de la immigració, un fenomen que sovint es vol silenciar, però que cal afrontar, i cal afrontar amb rigor i debatre, perquè afecta la demografia, afecta l'economia, la cultura i també la identitat. És sorprenent que part de l'esquerra defugi aquest debat o intenti silenciar-lo, com va passar la setmana passada, i deixi el relat precisament en mans del nacionalpopulisme i de l'extrema dreta. I avui tancarem el cicle parlant de la crisi cultural, la pèrdua de referents, l'empobriment del nivell cultural col·lectiu, l'abandonament de les humanitats, la banalització cultural, promoguda per un sistema que prioritza l'entreteniment fàcil per damunt del pensament crític i que han afeblit els fonaments intel·lectuals i identitaris del país. Aquesta crisi no es pot separar ni de l'educació ni de la immigració. Un sistema educatiu feble i una gestió migratòria marcada per la por o la demagògia alimenten un procés de desnacionalització que avança sense fre. Perquè llengua, cultura i identitat són 3 fils d'un mateix teixit. Sense llengua no hi ha cultura i sense cultura no hi ha nació. I amb aquest esperit obrirem el debat d'avui. Ens falta una persona, com veieu, ens falta l'Enric Vila, que ha tingut un contratemps de darrera hora i no ha pogut venir. Per tant, queda mà a mà amb els ponents que us presentaré ara. I que s'ho faran sols. Com veieu, no tenen ni moderador. Però bé, com que tenen bona relació, no passarà absolutament res. Bé, els nostres convidats d'avui. Laura Borràs, filòloga, especialista en teoria de la literatura i literatura comparada, presidenta del Parlament de Catalunya entre 2021 i 2023, i moltes coses més, però ho tallarem aquí. I Pep Antoni Roig, com ell mateix diu, escriu per explicar coses. Fa de guionista, storyteller, escrivent publicitari, columnista, creador de continguts i curador de guions. I més coses, també. Podeu començar per on vulgueu, que segurament és el que fareu. Però de totes maneres, entro amb la pregunta que apareix en la difusió dels nostres cartells. Pot sobreviure el país sense cultura? I jo diria més, pot sobreviure el país sense la seva cultura? I a partir d'aquí, endavant. Començo jo. Bon vespre a tots. Com veieu, no sóc l'Enric Vila i tampoc sóc Vicent Sanchis o Vicent Partal o Antoni Bassas o Mònica Terribas, és a dir, no sóc algú que farà una entrevista rigorosa a Laura Borràs. Quan em van trucar els companys de Repensem-nos l'any passat vaig fer de moderador amb l'Albano Dante Fachin i el Vicent Partal i vaig fer de moderador, és a dir, no vaig opinar massa sobre res, però em va trucar el Jaume Claramunt fa cosa d'un mes i em va dir, escolta, que hem tingut un problema amb l'Enric Vila, com veuries fer tu una conversa amb la Laura Borràs? I el primer que li vaig dir és, ostres, jo no em considero un opinador. I el Jaume em va dir, però si tots els articles que escrius parles de cultura. Bueno, poder sí. Clar, el Jaume, l'altre Jaume, ara ha dit que la Laura i jo tenim una bona relació que neix fa 7 minuts. Exacte. He pensat, mira. Neix fa 7 minuts, però té unes paradoxes curioses que em permetré explicar-vos, que és que jo conec a tota la família de la Laura, i bastant profundament. La seva mare és la meva gestora d'assegurances,
La seva filla ha estat companya meva de feina en 2 projectes molt bonics, tots 2 lligats a la literatura, perquè, bé, la Laura i jo tenim opinions divergents sobre coses, però si alguna cosa ens lliga és que crec que som bastant malalts de literatura i en aquests 7 minuts ja hem citat a Foix. Així, ha caigut J.B. Foix del cel. Per tant, no descarto que al llarg d'aquesta hora citem altres coses, no? Però jo, hi ha una cosa que no t'he explicat, et tutejaré. Molt bé. Hi ha una cosa que no t'he explicat, que és que quan jo vaig treure el meu primer llibre l'any 2017 i tu eres directora de la Institució de Lletres Catalanes, jo veia que tu anaves a moltes presentacions i sempre et feies un selfie amb l'escriptor. I jo vaig treure el llibre i jo anava fent presentacions, em vaig fer 2 a Barcelona i no venia mai la senyora Borràs. Pensava, punyeta, què carai he de fer perquè la mandamàs de la Institució de les Lletres Catalanes es vingui a fer un selfie? Bueno, doncs, venir al Repensem-nos perquè ens acabem de fer un selfie, no? Què vull dir amb això? Intentarem tenir una conversa, aquest matí hem parlat un moment i li he dit, quan li he explicat als meus amics, al meu entorn, que venia aquí, d'una banda, molta gent m'ha dit, home, però no aniràs allà amb aquells sionistes a seure't allà. Dic, no, sionistes aquí, que jo sàpiga no hi ha ningú. La setmana passada no sé què va passar, però bueno, repensem-nos és una altra cosa, diria. Per tant, aquí estem i em deien, i què? Li preguntaràs a la Borràs aquelles coses que ja sabem. I els deia, m'importa un bledo el passat. Si aquest cicle es diu Repensem-nos és perquè hem de mirar el futur. I li he dit a la Laura aquest matí, m'agradaria parlar mitja hora dels últims 10 anys de les nostres vides i del nostre país, perquè has estat una peça protagonista des de la cultura i des de la política, però sobretot m'agradaria dedicar l'última mitja hora a imaginar, a proposar, a visualitzar què podem fer per pensar-nos millor i sobretot per intentar respondre de manera més concreta la doble pregunta que ens acaba de fer el Jaume. Dit això, suposo que tothom coneix la Laura Borràs, expresidenta del Parlament de Catalunya, exconsellera de Cultura durant el govern de Quim Torra, exdirectora de la Institució de les Lletres Catalanes durant 5 anys. Gairebé 6, sí. Gairebé 6. Del 13 al 18. Professora universitària, jo vaig estudiar filologia catalana, diria que tu romàniques, catalana? Catalana i romàniques. I romàniques. Llicenciatura en una cosa, doctorat en l'altra. Jo vaig començar teoria de la literatura i no vaig acabar, tu sí. Jo soc profe de teoria de la literatura. La Laura Borràs té una tesi sobre la bogeria d'Alonso Quijano. La bogeria medieval, acabo amb el Quijote. La bogeria medieval. Sí. Jo no tinc cap tesi. Per tant, bé, jo no sóc ningú, ella és algú, crec que parlarà més ella que jo, no li faré una entrevista, però intentarem tenir una conversa i si et sembla bé i t'atreveixes, potser que contestem a la pregunta que ens han fet, no? Hi ha nació sense cultura o és la cultura allò que fa possible imaginar una nació? Bé, bona tarda a tots. Gràcies als companys de Repensem-nos per convidar-nos a ser aquí. Estic molt contenta sempre que puc tornar a Vilafranca i fer-ho per parlar de cultura i a més amb una persona que coneix a la meva mare i a la meva filla i a mi encara no, pensava, bueno, a veure què passa, que no em vol conèixer a mi. Per tant, la nostra relació ha començat fa molt poc, ara només ho podem esgarrar. Suposo que n'ets conscient, ara només pot anar malament això, però vaja, intentarem que no sigui així. La veritat és que parlar de nació sense cultura, el cas català és un exemple d'un miracle nacional i ho és perquè és també un miracle cultural. La nostra llengua ha estat la columna vertebral de la nació i Pedrolo deia que una llengua és la columna vertebral d'una cultura. En el nostre cas, hi ha hagut intents repetits al llarg de la història per part de l'estat espanyol per intentar acabar amb la llengua, per intentar acabar amb la cultura. Ho hem vist des de 1714, que es noti l'efecte, oi? Sense que sembli que ens hi posem gaire, que era la consigna del decret de nova planta, però és que hem tingut un ministre que des del faristol del Congrés dels Diputats deia hay que españolizar a los niños catalanes. I hay que españolizar a los niños catalanes vol dir hay que descatalanizar-los. Per tant, estem en
ens donen moltes pistes de fins a quin punt la importància de la llengua és capital pel manteniment d'una cultura. Per això ataquen la llengua i per això hem de preservar la llengua per mantenir la cultura. I aquí jo sí que, respecte a la nació o país, que també estava en el títol, perquè repensem-nos és el país que tenim i el país que volem, per això aquest exercici de repensar-les, doncs, efectivament, sense cultura pot sobreviure el país? No, i la nació completa, els països catalans, són el que són perquè els vertebra aquesta llengua. Per tant, estan absolutament indissociats uns i altres i es tracta de preservar l'una, la llengua, per justament fer florir l'altra. També és veritat que som una cultura que sempre representa que hem estat com començant gairebé de zero, si no sempre. I per tant hem de repetir debats i que les cultures que tenen una solidíssima tradició basada en la fortalesa de la seva llengua perquè tenen un estat al darrere, no han de fer. I aleshores, doncs, aquí sempre estem en debats que són uns debats que volen entretenir-nos per desviar-nos de quin és l'objectiu fonamental. Quan es diu si el català molesta, si el català és necessari, què és la literatura catalana, ningú dubta de què és la literatura alemanya. Quan mirem Kafka, Kafka és un autor que neix a Txèquia, però està a les lleixes a totes les biblioteques del món de la literatura alemanya, perquè ell fa una tria la llengua alemanya. Per tant, és la llengua la que determina l'adscripció de la seva literatura. És la llengua la que li dona aquesta dimensió nacional. I en canvi a Catalunya contínuament hem de tenir aquests debats i quan jo vaig ser nomenada directora de la Institució de les Lletres Catalanes vaig tenir, com sempre, atendrà o no atendrà els autors en llengua castellana? Doncs miri, no, perquè els autors en llengua castellana, com el seu nom indica, formen part de la literatura espanyola i per tant tenen des de l'Instituto Cervantes fins al Ministeri de Cultura amb tota la fortalesa d'un estat al darrere per donar promoció als autors de literatura castellana. En canvi, la literatura catalana només ens té a nosaltres. Per tant, fixa't que fins a quin punt és important la llengua per parlar de la cultura, de la nació, del país i dels països catalans, si parlem de la nació completa, que tots els esforços que dediquen en aquests debats que són estèrils, altres literatures, altres llengües, altres cultures que tenen un estat al darrere, se'ls estalvien, perquè ho tenen molt i molt clar. Estem parlant molt de llengua, però després tornarem a agafar la llengua, però clar, la cultura és més que la llengua. Sí. Jo l'any passat en aquesta sala vaig fer un spoiler. Els hi vaig dir, abans de Nadal veureu un documental a la tele que us explicarà per què Àngel Guimerà no va guanyar el Nobel. I ho vaig complir. No sé si algú hi era l'any passat, la gent es va quedar, ui, què dieu? Llegint coses sobre Guimerà em va impactar molt una cosa que no té a veure amb la llengua, però sí que té a veure amb la cultura. Quan Guimerà va arribar al Vendrell, li van explicar que quan els catalans volem tenir bona sort, no tocamos madera, sinó que toquem ferro. I això, la mare de Guimerà, que era canària, no ho entenia. I li van explicar, segurament el Ramon i Vidales i tots aquells amics seus tan intel·lectuals d'aquell Vendrell meravellós de finals del segle XIX, no? Li van explicar, mira, és que a l'època medieval, els castellans, quan tenien un problema, com que portaven la creu penjada, i la creu era de fusta, s'apiadaven a Déu. En canvi, els catalans empunyaven l'espasa. No us sorprendrà que a Guimerà, a totes les seves obres, hi ha molta violència. Moltíssima. No tenim temps d'entrar en el debat de si els catalans som o no som violents. Jo tinc una tesi personal, però vull dir, els catalans no érem convellars, com ho som ara, però bueno... Almogàvers, fa falta dir això. No, aviam, el seixantisme va fer coses molt bones, però també algunes de molt dolentes, i tot aquest escoltisme dels anys 60 i de pujar a les muntanyes i bla, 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 en fi, ja ho parlarem en un altre moment, però el que vol dir és, a nivell cultural, es pot definir una cultura sense la seva llengua. Estàs d'acord? Vull dir, no només és la llengua la que defineix una cultura. Ara ho he explicat diferent. Ara millor. Estàs d'acord? És a dir,
quan dic que la cultura catalana està vinculada a la llengua, no vol dir que només hi hagi cultura catalana en llengua catalana. És evident que la cultura catalana va més enllà d'arts, gèneres o expressions que no tenen a veure amb la llengua. Quan parlem dels castells no té a veure amb la llengua. Quan parlem de qualsevol les falles d'Isil no té a veure amb la llengua. Quan parlem de moltes de les formes de cultura popular no tenen a veure amb la llengua. Però en canvi sí que són expressions genuïnes, com això que tu estaves dient, que acaben tenint una traducció lingüística, el tocar ferro o fusta, que és el que fa servir l'anglès també, per exemple, knock on wood, és el mateix en anglès que en castellà. El pobre Guimerà, clar, quan va arribar aquí, el primer poema que va escriure va dir el colosso de la pàtria mia. Va fer un poema dedicat al Teide i el va fer en castellà i efectivament ell era un home trasplantat i això es veu en tots i cadascun dels personatges de les seves obres i va haver d'entendre en quina cultura havia anat a parar i ho va fer també en la llengua d'aquesta cultura, fins al punt que ara moltes de les obres de Guimerà hi ha gent que es pensa la Santa Espina, la gent no sap que és un fragment d'una obra de Guimerà quan està ballant la sardana de la Santa Espina, no ho sap, ni sap en quina obra, ni sap què representa, que estan enmig d'un vaixell, arriben a una illa estranya i baixen i es posen a ballar una sardana enmig del tròpic. Això és una cosa absolutament extraordinària que fa Guimerà i en canvi després això esdevé una sardana que la gent pensa que és del poble. Per tant, Guimerà és un d'aquests exemples absoluts de fusió d'un creador. Això passa molt poques vegades. A nosaltres ens passa amb Guimerà, ens passa amb Verdaguer, podria passar amb algunes coses de Maragall, però no ens passa massa més. I per tant, hi ha aquesta fusió. Però això vol dir haver copsat l'essència, l'ànima de la nació, i això també té a veure, naturalment, amb la llengua. Per tant, no només, però en una gran part, i l'exemple de Guimerà ens serveix per això i per altres coses, també per al Nobel i també pel fet de tenir o no tenir un estat al darrere. Estem fugint una mica del guió preparat. Sí, ja ho veig, però vaja, no passa res. Però crec que és més interessant això, Laura. Clar, tot això que estem parlant, sense transmissió cultural, es perd. És a dir, si a Guimerà no li haguessin explicat que aquí diem toquem ferro, ell s'hauria pensat que aquí toquem fusta. I per tant no hauria entès que tenim una manera diferent d'estar al món, podríem dir-ho així, que la cultura és una forma diferent d'estar al món. Absolutament, de la mateixa manera que una llengua és una manera de mirar el món. Per això, quan es perd una llengua, es perd, de fet, una identitat, es perd una manera de pensar el món. Per què en les llengües inuit hi ha 25 o 30 conceptes per dir gel o neu o blanc? Nosaltres tenim blanc i gel i neu i en llocs on hi hagi alguna varietat potser una mica més, perquè la llengua expressa una mirada sobre el món i per tant quan es perd una llengua també es perd una manera d'entendre el món. Hi ha una vinculació molt profunda entre llengua i identitat, entre cultura i identitat. I aquesta transmissió cultural, que podríem parlar del terme incultura, és a dir, aquesta manca de cultura que podem percebre, abans el Jaume ha parlat de que tenim una cultura que premia més l'entreteniment, potser, o tenim uns mitjans culturals que premien més l'entreteniment que una altra cosa. En el moment, l'any 2019, en el qual passes a ser consellera... 18. 18, perdó. En el moment, l'any 2019, en el qual passes a ser consellera de Cultura... 18. 18, perdó. Ja ho he dit, que no era Vicent Sanchís. Menys conyetes. No, en el moment, l'any 2018, en què passes a ser consellera de Cultura, quines... 18, ara ho he dit bé, ara ho he dit bé. Estic suant, ja. Quines eines, o sigui, tu ets una professora universitària, que tens una vida civil normal, ets una ciutadana normal i corrent, que t'has fet coneguda primer a nivell televisiu per ser divulgadora literària, no? Sí. Recordo programes del Cuní, quan jo era petit. Que després... Ara m'acaba de dir que sóc del Juràssic Superior, però vaja, no, jo no li tindré en compte. Perdó, quan jo era més jovenet. La teva trajectòria a la Institució de les Lletres Catalanes té una acceptació molt bona per part del mundillo cultural, mundillo literari, però que és una capelleta. I en el moment en què tu entres a la Conselleria de Cultura, quines eines te n'adones que tens per exemple, transmetre millor
el nostre patrimoni cultural, transmetre'l i preservar-lo. Què et trobes quan entres en aquell despatx? A veure, d'eines me'n trobo molt poques, perquè quan jo entro a la Conselleria de Cultura estem en una situació d'excepcionalitat política màxima en què hi ha el 155, no hi ha conseller de Cultura i qui fa de conseller de Cultura és el ministre de Cultura espanyol. Què era? Era un del PP, de cuyo nombre no quiero acordarme. No és que no quiero, ara no me'n recordo, però era un senyor del PP, molt alt. Jo és que la veritat és que només hi vaig parlar per telèfon. Era una situació molt excepcional. Jo vaig entrar en el que seria el servei públic a través de la gestió institucional de la cultura a través de la Institució de les Lletres Catalanes i entro en el despatx de la Conselleria de Cultura. I quan aquell desembre de 2012 pujo les escales de la Conselleria de Cultura perquè m'ha citat el conseller Mascarell en aquell moment, jo no sabia què m'anava a proposar, però quan entro al seu despatx, jo no havia entrat mai al seu despatx. Això ho explico perquè és una anècdota que ell ja ha explicat públicament. Pujo les escales, entro al seu despatx i veig un quadre molt gran, a mi em va agradar molt, i dic, és un Barceló, oi? I hi ha un Barceló molt gran en el despatx de la Conselleria de Cultura, i diu, sí, diu, que no havies estat mai a aquest despatx? I dic, no, havia estat en altres sales de reunions, però en aquest despatx no hi havia estat mai. I em diu, doncs mira-te'l bé perquè un dia serà el teu despatx. Això l'any 2013. 12. Jo en aquell moment vaig seure i vaig pensar, i li vaig dir, no vaig pensar, li vaig dir, bueno, pensa que a partir d'ara tot el que diguis per mi no tindrà cap credibilitat, perquè jo encara estava païnt això que ell m'estava dient. Llavors diu, bueno, això ja arribarà, però et vull fer una proposta. Vull que dirigeixis la Institució de les Lletres Catalanes. I em fa un retrat robot de la Institució de les Lletres Catalanes en les quals em diu la situació de la Institució de les Lletres Catalanes pressupostàriament és la més deficitària des del punt de vista i la més minsa des del punt de vista econòmic del Departament de Cultura, és a dir, del Govern de la Generalitat. A més, com que estem amb les retallades, les places que arriben a jubilacions no es cobreixen i, per tant, hi ha un grup de treballadors més envellit i, per tant, de 19 treballadors que hi ha ara, l'any que ve en sereu 10, comptant-te tu. I de 3 milions d'euros que té de pressupost, en tindràs un. Mireu la retallada de persones, de 19 a 10, comptant-me a mi, i de 3 milions d'euros a un, i diu, ja veig que dient això, jo pensava, no sé, és per fer-me l'araquiri directament, no? I llavors diu, ja ho sé que és una proposta estranya, complexa, diu, però o la remuntes o la tanco. La institució. La institució. I jo vaig dir, home, és que no anem gaire sobrats d'institucions republicanes en aquest país. Per tant, la Institució de les Lletres Catalanes, que va ser creada l'any 37 i va ser destruïda per l'entrada a Barcelona dels militars franquistes a l'any 39, no estem, jo crec, en disposició de liquidar-la. I llavors vaig dir, deixa-m'ho que ho pensi, i li vaig fer una... Confesso públicament que li vaig dir, vols dir que jo podré fer això? Perquè, clar, jo soc una professora universitària. I em va dir, ja t'he dit abans el que t'he dit. No només podràs, sinó que seràs conseller de Cultura. Després, quan em van proposar ser conseller de Cultura, el primer que em va trucar va ser el conseller Mascarell, que ja no era conseller, però em va dir, et faran una proposta. Jo ja et proposaria que fossis presidenta de la Generalitat, però ells et proposaran que siguis conseller de Cultura. No se t'acudi dir-los el que em vas dir a mi. I llavors jo vaig recordar el que li vaig dir, que és, vols dir que ho sabré fer, això? Diu, no se t'acudi dir-los, perquè ho faràs i ho faràs bé. Bé, era un repte. Jo vaig dir que sí amb unes condicions de kamikaze, perquè era una reducció de recursos humans i de recursos econòmics brutal. I, en canvi, vaig entrar a la Institució de les Lletres Catalanes i no només no vam retallar cap programa, sinó que la vam fer créixer, amb programes i amb activitat. Perquè jo et deia abans que la cultura catalana és una cultura que ha de tenir tota l'ambició de ser una cultura normal i ha de tenir tota la força, i la té per ser-ho, una cultura que entra en diàleg amb totes les grans cultures del món,
El que passa és que és una cultura que ha estat minoritzada d'una manera molt brutal per la presència de la llengua castellana i de l'estat espanyol, amb la qual cosa, doncs això, nosaltres hem d'estar començant contínuament. Llavors jo, què em vaig posar? A la pell de tots els que havien fet aquella feina abans que jo. I vaig pensar, aquelles persones van assumir aquell repte i allò que van fer va ser important, va tenir, i van dedicar temps, van posar-hi esforços i va haver persones que ho van... Vaig veure com podíem mantenir els programes que hi havia o millorar-los, és a dir, analitzar-los, mirar de millorar-los. I no en vam canviar cap, sinó que els vam multiplicar. Però clar, ho fèiem aquesta sensació de no haver de començar de zero cada vegada. Permeteu-la l'excursus. Ara s'han canviat les marques de TV3, Catalunya Ràdio, etc. De veritat ens podem permetre el luxe d'estar començant de zero cada vegada? La BBC canvia de marques? La gent sap què vol dir BBC? No sap, potser, què vol dir British Broadcasting Corporation. Potser no ho sap. Sap què és la BBC i com es treballa a la BBC. I, per tant, no anem autoesborrant-nos una memòria que costa molt de construir, que han volgut destruir d'una manera molt deliberada. Llavors, ara has dit, ha sortit Foix. Efectivament, mira, ara torna a sortir, perdona, el traiem de l'armari. Per què? Perquè Foix, que era un poeta que es considerava modern, perquè seguia el batec del que li passava a la poesia a Itàlia i a França, i el surrealisme el fascinava. Però el surrealisme es basava en la destrucció del llenguatge, amb la desautomatització del llenguatge, amb les paraules en llibertat, que volia dir la destrucció de la sintaxi. I ell deia, m'exalta el nou, clar que m'exalta el nou, però m'enamora el vell. Ell era conscient que la cultura catalana no es podia permetre, en aquell moment, destruir res, perquè abans hi havia hagut generacions d'homes i dones que havien estat treballant per construir. Llavors, com podia ell destruir el llenguatge si el 1906 es crea l'Institut d'Estudis Catalans, si el 1907 es posen les bases per la gramàtica, si el 1913 surt el primer diccionari de la llengua catalana? No podia ell destruir res i ho feia amb aquesta consciència històrica de la tradició. Per tant, ambició tota, però consciència també, perquè si no, perdem oportunitats i perdem llençols a cada bugada. És més, ara marxarem del guió un moment, però ja ho he dit que si ens posava per la literatura... La cosa podia prometre. Foix comença escrivint poemes surrealistes, la primera etapa avantguardistes, i just quan arriba la Guerra Civil fa el llibre més clàssic de tota la seva trajectòria, que és Sol i de Dol, que si no l'heu llegit és possiblement dels 3 millors llibres de poesia del segle XX en català, i és un llibre que precisament on va buscar els medievals, és a dir, a la tradició, és a dir, a la memòria cultural, i ho refà per por poder de que això se'ns acabarà perquè ens ho volen aniquilar. Bueno, i Espriu té la consciència de que la llengua catalana es pot acabar. La poden exterminar, I escriu òbviament. Primera història d'Ester. I escriu la primera història d'Ester. Perquè actuï, la primera història d'Ester és un llibre molt, molt breu, perquè actuï com a pedra de la roseta catalana, perquè si es destruís la llengua catalana, en el futur, algú que agafés la primera història d'Ester pogués fer l'exercici que van fer amb la pedra de la roseta per recuperar l'escriptura. I, per tant, tenen aquesta funció. La Joana Raspall, bibliotecària, guardava paraules, feia unes fitxes i guardava paraules, perquè es pensava que s'acabarien les paraules. I fixeu-vos que això és el que passa. Hi ha un vers de Neruda que jo sempre dic, s'explica el que és la colonització i la destrucció d'una cultura. Pablo Neruda, poeta xilè, té un vers que explica el que els va passar a les llengües indígenes després de l'arribada dels espanyols. Nos quitaron las palabras. Nos dejaron las palabras. I en un vers es condensa el que és l'erradicació d'una llengua indígena, la llengua pròpia, la llengua d'aquell territori, i alhora, per l'efecte de l'erradicació, el donar-los una nova llengua. Clar, com és aquesta altra cultura, que és la seva? Ja és en la llengua del colonitzador. Per això jo et deia que nosaltres som un miracle des d'aquesta perspectiva, i per això us deia que no entenia aquest exercici de voler esborrar una memòria que estem construint sobre uns terrenys pantanosos, i que, per tant, les marques que són ja consolidades
ser tu mateix qui contribueixis a esborrar-les és una forma de destruir la teva pròpia identitat, que prou fràgil per aquests contextos que estem dient és. I per tant, ambició per poder-ho fer tot, sí. Consciència d'on venim, també. Per això també jo vaig ser molt crítica quan es va, perdoneu, em sembla un joc de paraules, però vaig ser molt crítica quan l'Institut d'Estudis Catalans va decidir Eliminar els diacrítics. I en el llibre Filla de l'1 d'octubre, que ja era passada la normativa i per tant ja era el temps de descompte, encara els utilitzava i ho explico en un epíleg, precisament per això. Perquè que nosaltres, des de l'Acadèmia de la Llengua, que és on estem fundant, decidim en una votació molt aferrissada, 5-4, per tant, ni tan sols amb un consens molt general, eliminar els diacrítics, per exemple, amb els arguments que van dir que era per facilitar la llengua o per intentar aconseguir que més gent s'afegís a la llengua. Vosaltres coneixeu quants parlants de català s'han afegit a dir ara és el moment, ara han eliminat els diacrítics, ara em posaré a parlar català. Jo no sé si els coneixeu, me'ls presenteu, jo no en conec a cap. Llavors, quan fem aquest exercici, què fem? Convertim tot allò que hi ha hagut des del moment en què hi va haver les normes de l'Institut d'Estudis Catalans, amb Fabra al capdavant, en un error. Tots els llibres publicats. Ara, quan nosaltres llegim la primera edició d'Àngel Guimerà de Terra Baixa, la llegim i veiem, ai, pobra, no penses, ai, pobra, escriu això, els plurals, els femenins els fan bas, ai, pobra, fa això, no? Tu mires gairebé com pensant, mira, és com un nen que encara no ha après la llengua. Doncs això és el que li passa a tots els llibres que queden com descatalogats perquè hem decidit això. I ho hem fet suposadament per facilitar. No, és que el que hem de tenir és exigència màxima, exigència, però amb també la consciència de preservar aquest intent de créixer amb tantes, diríem, amenaces com les que nosaltres tenim, que són moltes d'aquestes que estem comentant. Suposo que a la sala no hi ha ningú que tingui cap dubte que tot això passa perquè som un país ocupat. Vull dir, això és Vox Populi, per tant, jo sempre ho resumeixo igual. Quan algú em ve i em diu és que teniu una cultura de nyigui-nyogui. Oh, amic, és que som un país ocupat. Però, com deia el senyor Espriu en aquella portada de Destino, que us convido a que us estampeu i poseu a la paret de casa, no somos asimilables, va dir en una portada de Destino l'any 63 o així, mentre algú encara putinejava allò de Safarat i tal, perquè este setge espanyolista. Ara el PSC sempre llegeix Espriu, si us hi fixeu. Espriu, cada 10 anys treuen Espriu. Zapatero tenia Espriu a la tauleta de nit, ara el té Pedro Sánchez. Sí, perquè llegeixen la Pedro Brau i no l'entenen. El cas és, no fugim d'estudi, el cas és, tota aquesta cultura nyigui-nyogui, però som aquí, existeix perquè allò que no podia ser institucionalitzable, perquè no teníem institucions, o les teníem en molt poca mesura, hi havia uns mecenatges, hi havia uns moviments populars, hi havia una societat civil, ara que es diu això, que s'autoorganitzava, s'aplegava, fos en una tertúlia, fos al voltant d'una revista, fos perquè el senyor Güell tenia molts diners i li volia dir a un tal Antoni Gaudí, faci'm aquesta caseta, que actualment personalment trobo molt a faltar. Abans t'he preguntat què et vas trobar quan vas entrar al despatx de la Conselleria de Cultura, però quan hi vas entrar el 2018, i ara no m'equivoco. Per què? Perquè des de l'any 79, perdó, sí, Tarradellas torna al 78, no? Des de la instauració de la Generalitat, després de la dictadura, tenim una institució, que és la Generalitat, que en teoria preserva la nostra cultura. Però abans li comentava el debat electoral de l'any 2021, en el qual Laura Borràs aspira a ser presidenta de la Generalitat, aquí ja el Mascarell devia pensar, hòstia, ja aquesta no l'havia vist venir. En un debat de 2 hores 13 minuts, presentat pel meu homòleg Vicent Sanchis,
No es parla de cultura ni un segon. Però espera, que jo li vaig dir a les rimades Lasciate ogni speranza, voi que entrate, i em va mirar com si li hagués dit, perquè li vaig dir un vers de Dante que no... Dante no hi entra. Però, aleshores, malgrat tot, aquí som, no? I som des de fa molts segles, segurament des de mitjans del XIX, quan una sèrie de pulsions, podríem dir-ho així, encarrilen una idea clara, que és no som assimilables, perquè Aribau, quan escriu aquell poema, l'hem de llegir 3 vegades, aquell poema, perquè no diu ben bé el que la historiografia ens ha fet creure, no? Però amb això vull dir, tu intentes fer el 2% de pressupost a cultura, Exacte. no ho aconsegueixes, Exacte. ara estem en un 1,7, que són uns 600 milions d'euros, més o menys. Per què no ho aconsegueixes? Bé, perquè hi ha un conseller d'Economia que és el que fa el repartiment del pressupost. I, en canvi, no ho aconsegueixo, però aconsegueixo el compromís de que això sigui així. I per això ha estat creixent des d'aleshores. Has parlat de les eines que em trobo. Sí. Jo, és veritat que he anat a la institució perquè m'estaven dient o la remuntes o la tanco. Per tant, imagina't d'on veníem del nivell de pauperació econòmica que hi havia respecte de, en aquest cas, una forma de cultura com era la literatura. Quan entro a la Conselleria de Cultura em trobo el 155, per tant, imagina't. És a dir, a nosaltres a la institució ens van intervenir abans del 155. Pensa que estàvem celebrant precisament els 80 anys de la institució, al Palau Robert, que era la seu de la Conselleria de Cultura i era on estava la institució, i estàvem celebrant 30 més 50, 80 anys, sempre amb el calaix de la guerra per entremig, que és el que ho va trencar, i les eines econòmiques. Estàvem fent la celebració als 80 anys i nosaltres teníem la institució intervinguda. Encara no havíem votat l'1 d'octubre i ja la teníem intervinguda. I per tant va ser la suma de voluntats a tothom que va voler contribuir i va saber que ens havien intervingut els comptes, que van participar-hi i ho van fer voluntàriament. Per tant, sempre hem estat sense eines i jo, què dic? La cultura és allò que mai ningú no discuteix, però mai ningú no prioritza. I per tant hem de passar de que la cultura passi de ser important a passi a ser finançada en relació a la seva importància. Dius que és important? Doncs com es diu aquesta importància? I per tant, aquí vaig tenir la complicitat del president Torra per poder fer que el pressupost de cultura s'eixamplés, i s'eixamplés en aquest horitzó del 2%, que encara no hi hem arribat a dia d'avui, perquè les coses en les conselleries i amb les diverses legislatures i amb el moviment tectònic permanent que tenim des del 2017 en el nostre país no passen de la manera plàcida que voldríem. L'altre dia hi havia un acte d'homenatge a la Núria de Gispert que diu no, jo vaig estar 15 anys a la Conselleria de Justícia i 5 anys a la presidència del Parlament. Jo vaig pensar, t'imagines poder treballar 15 anys en una cosa? Em va semblar com increïble. Jo vaig ser 9 mesos consellera de Cultura. En 9 mesos vaig fixar aquest horitzó del 2% del pressupost, amb aquest compromís. Va ser l'única vegada en la història de la Generalitat recent en què es feia un Consell Executiu temàtic amb la cultura al centre, és a dir, que tot el Consell Executiu va girar sobre cultura. Per poder parlar de la cultura com un element transformador del país, vam fer aflorar totes aquelles activitats en relació a la cultura que es feien a totes les conselleries. De manera que, com que el pressupost de cultura no podia créixer més que el que fixava el conseller d'Economia, fixeu-vos que Manuel Vázquez Montalbán deia el que fa les polítiques culturals no és el ministre del RAM, és el ministre d'Economia, perquè és el que marca els recursos amb els quals el ministre del RAM ha de poder treballar. Doncs vam fer que afloressin més de 200 projectes a la resta de conselleries per dir, ja que no tenim el pressupost de cultura, almenys vosaltres, altres consellers que sí teniu pressupostos homologables a la normalitat d'un estat, aposteu per la cultura en aquestes iniciatives. Per tant, vaig mirar de dur a terme
sense recursos, i aquí la sort és que la Institució de les Lletres Catalanes va ser la meva escola de gestió pública, nosaltres no teníem recursos econòmics, per tant havíem de tenir idees. I per tant vam fer projectes a partir d'idees, vam fer les postals de la Institució de les Lletres Catalanes, que segur que alguns de vosaltres en tindreu a casa vostra, perquè era la cosa més senzilla i alhora la cosa més poderosa, perquè era la manera de difondre l'obra directament dels autors a través de fragments. I què faig quan entro a cultura i la miro de treure del 155? Doncs també miro que amb els recursos econòmics que tinc prioritzar allò que té a veure amb el que considero que és transcendent des d'un punt de vista cultural. Màrius Sampere deia: com m'agrada escriure en una llengua que em diuen que es mor. I ell ho deia irònicament, com dient, em diuen que es mor perquè s'està morint des de sempre. I a mi m'agrada escriure en aquesta llengua. I ell, escrivint-la, la llega a la següent generació. Què vam fer en aquell moment? Parlar del català com una presència estructural en el departament. I per tant, per exemple, que en els ajuts que tenien a veure amb qualsevol iniciativa, cinema, el català no fos un mèrit, el català fos un requisit, perquè és una diferència fonamental. És diferent que sigui un mèrit que sigui un requisit, perquè clar, si només és un mèrit, quan es presentaven pel·lícules en castellà, es premiaven pel·lícules en castellà. El súmmum del paroxisme, jo sempre explico què és, en aquells anys dels Premis Gaudí, en què es va donar el premi a la millor pel·lícula en llengua catalana a una pel·lícula muda. És que és una metàfora. Que es deia Blancanieves, protagonitzava la Maribel Verdú i anava sobre toreros. Us ho prometo, aquí tenim un guionista, ho fa un guionista i diuen que s'ha passat. I resulta que era veritat. Llavors, clar, això va ser una manera molt sagnant de veure quina era la situació. I apostar i transformar és complicat. Fixa't, jo em trobo que dic, amb aquesta idea de mirar enrere, què va fer, què va pensar la gent de la institució republicana, la gent de la Conselleria de Cultura republicana? Què va fer Prat de la Riba? Prat de la Riba va dissenyar moltes de les infraestructures del nostre present. Les va pensar i les va escriure i les va dissenyar ja en la nacionalitat catalana i després les va aplicar des de la Mancomunitat de Catalunya. I ell deia que cada poble, ciutat, havia de tenir una escola, una biblioteca, policia, seguretat, carreteres i un telèfon. És a dir, fixeu-vos que són les comunicacions terrestres i l'internet de l'època que era el telèfon, educació, cultura i seguretat. I el pla de biblioteques i el pla d'arxius nacionals que havia dissenyat la Mancomunitat de Catalunya de Prat de la Riba i que havia intentat continuar un cop mort ell, Puig i Cadafalch, no s'havia completat. I què vaig dir jo? És això el que hem de fer, completar-ho. El sistema d'arxius, el sistema de biblioteques. I vam completar-ho i l'ha acabat inaugurant la consellera de Cultura actual. I ho vam preparar, desencallar i moure en aquell moment, l'any 2018. Per tant, imagina't, ara t'he dit unes quantes coses de fer en 9 mesos. Jo vaig ser només 9 mesos consellera de Cultura, però m'agrada pensar que en 9 mesos, com que jo entenc que la cultura és vida, en 9 mesos és el temps que les dones donem forma a una vida, és un embaràs, i per tant era una metàfora bonica. Com que jo més em dedico als clàssics, la maièutica és l'art de donar a llum i per tant era bonic pensar que en aquell breu període de temps havia intentat mirar el passat posant les bases d'allò que em semblava que era important i necessari pel futur. Perquè en l'escola pública, que per mi va ser la institució, vaig veure moltes mancances a l'hora de pensar en la distribució dels ajuts públics, en com es distribuïen territorialment, en com es distribuïen des d'un punt de vista de gènere, en quines complicacions hi havia en els processos d'adjudicació. Totes aquestes coses em van preocupar molt i em van ocupar molt també. Per tant, vaig intentar a cada problema mirar d'oferir una solució i aquella petita escola després em va servir per la Conselleria de Cultura. Hem entrat a un territori en el qual ara
Ara no serem tan amics, em sembla. Bueno. Perquè... Comença la guerra. No és cap guerra, és una percepció que, especialment entre la gent de la meva generació, crec que és bastant àmplia. Jo vaig votar per última vegada l'any 2019. Les eleccions, les que tu et presentes, són les primeres que ja no voto. Per què ja no voto? Perquè tinc la impressió que en els últims 10 anys hem passat d'uns governs d'un color, però que els seus hereus es presenten. De fet, tu segurament eres la candidata d'aquells hereus, o això semblava, tot i que la Carme Chacón amb el PDeCAT també hi era. Anava a dir, doncs escolta, aquí hi ha una descendència complicada, una família desestructurada, com a mínim. No és culpa meva que el PDeCAT es desestructurés perquè Convergència no sé què, però vull dir, de les retallades del 2012, que afecten a la cultura, lògicament, i a l'educació, a tota la febrada de l'independentisme d'aquells 5 anys màgics i després a la constatació que no som una república. Molta gent vam tenir la sensació que els que manaven, les institucions, se n'havien oblidat de les coses més tangencials, que és, ostres, ho estem jugant tota una carta, si això no surt bé, què en quedarà de nosaltres? Com construirem país després d'aquesta patacada? I ho comparo amb què va passar el 39, no? Després del 39, el país es reconstrueix a partir de la cultura. Allò que torna a vertebrar una identitat catalana des del civisme és el seixantisme, segurament, però quan la gent li diuen no pots escriure en català, no pots parlar en català, quan es torna a parlar català, s'agarra, torna a omplir teatres. I tant. Aleshores, la meva reflexió va... En tots aquells anys, el 2016, Televisió Espanyola llença una cosa que es diu Academia Play. Són uns vídeos de YouTube per explicar coses bàsiques, acadèmiques, com per exemple el teorema de Pitàgores. Un vídeo de 5 minuts, en castellà, lògicament, teorema de Pitàgores. L'arribada dels romans a la península Ibèrica. 2015. A Catalunya ho hem fet el 2024. Com que em dedico al que em dedico i ho saps, entén-me la perplexitat de... Abans has dit, no teníem diners, teníem idees. Jo t'he preguntat què et vas trobar en aquell despatx quan vas entrar. En tots aquests anys, ningú es va adonar que si oblidàvem la transmissió cultural, que si oblidàvem la llengua per explicar les coses útils del dia a dia, perquè d'estudiants que han d'aprendre el teorema de Pitàgores n'hi ha milers a Catalunya. Però si cada cop que van a YouTube es troben el vídeo en castellà, no ens sorprengui que després a l'hora del pati parli en castellà amb el del costat. Ningú es va adonar d'això. Home, i tant que se'n va adonar. I què es va fer per evitar-ho? Però jo ara vaig a la part inicial que tu deies, és a dir... Sense enfadar-me. No, sense, ja ho sé, home, al ja ho sé. contrari. A mi m'agrada molt les discussions que són justament això, dialògiques, perquè podem debatre les idees. Pensa que jo, el Pedro Sánchez, quan ell em deia, claro, Laura, tu bajas, me miras, me sonríes, i luego jo li deia el que li havia de dir, que eren no coses agradables de sentir, però li deia d'una manera absolutament exquisida, de manera que ell, a vegades, quan l'enfocaven, feia fins i tot que sí amb el cap. Per tant, podem parlar de tot i ho podem fer des de la discrepància. Però hem parlat de les retallades, hem parlat de tot. Clar, les retallades no són perquè sí. A cap president li agrada retallar. El president Mas es troba amb el que es troba com a conseqüència de les polítiques culturals prèvies. I jo, que en aquell moment em trobo amb la retallada màxima que l'he explicat al començament, bueno, penses, doncs mira, no jugo. No, jo vaig dir, juguem. I jugues amb l'estructura que tens, amb els diners que tens, llavors et trobes coses, no? Jo deia, ostres, l'administració és com una màquina de pinball, en què arriba un moment que dius, vull fer això. No, això no s'ha fet mai. Bueno, potser ara toca fer-ho. I quan vols fer una cosa, no, això sempre s'ha fet així. Bueno, doncs potser ara toca fer-ho d'una altra manera. Perquè entre l'això no s'ha fet mai i l'això no sempre s'ha fet així, és com la pilota aquella que et queda pim, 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 pim. Jugues? No jugues. Estàs fent allà amb els dits, però no estàs jugant. Per tant, l'administració, que en el seu moment es fa, es copia uns determinats models, es fa d'una determinada manera, té una sèrie de formes de funcionar en el qual està tot com molt compartimentat. Jo em trobo amb els ajuts i jo dic, hi ha ajuts a la gent jove, hi ha ajuts a les noves formes, perquè tu saps que... La creació de contingut. Efectivament.
I això estem parlant del 2013. 2013 a la institució. Per tant, estem parlant d'una voluntat i que després et trobes quins són els recursos i quins són els camins. Clar, en aquell moment nosaltres estàvem en pressupost amb pròrroga de la pròrroga de la pròrroga. Van ser 3 exercicis pressupostaris diferents en pròrroga. Saps que en pròrroga, quan no tens una partida pressupostària que prèviament ja existeix, no la pots fer? Vull dir, que tinguem en compte quins són els contextos i quins són els constrenyiments. I, per tant, puc entendre el que tu planteges. Jo em trobava que de les 9 persones en tenia 2 que estaven durant tot l'any només contestant coses relacionades amb els ajuts. I jo vaig dir, no ens ho podem permetre, això. Perquè són paperassa que arribaran a un camí que és una via morta, no ens ho podem permetre. Què hem de fer? Transparència màxima. Qui dona els ajuts? Mirem qui és que està donant els ajuts. I vaig voler saber qui eren les persones que estaven concedint els ajuts de la iniciativa cultural, l'OSIC. Llavors, clar, no se sabia. La gent què fa quan no li dona un ajut? Doncs protesta, demana una revisió, etc. Jo vaig dir, publiquem qui és. I, per exemple, vaig dir que siguin paritaris, els jurats que siguin paritaris, compensats en edat, compensats territorialment. Per què? Perquè volia homes i volia dones, naturalment, perquè si no només fas allò que tu coneixes. Volia que fossin d'arreu del país, perquè és diferent una mirada de Barcelona que és una mirada d'altres espais de Catalunya i, per tant, no podia ser una mirada només barcelonina, havia de ser una mirada de tot arreu. I després gent jove amb gent gran, per compensar l'experiència amb la novetat i que això fes que quan algú demanava un ajut de traducció i tenia el Joaquim Mallafré, tenia el Francesc Parcerisses, tenia la Dolors Olina i tenia l'Anna Casasses i no li havien donat l'ajut, ja no reclamava. Perquè deia, aquests són la meva gent que sap a què es dona o no es dona un ajut. Per tant, vam fer una feina molt important per dir els pocs recursos que tens, com els optimitzes i de quina manera intentes que arribin a més gent, amb noves formes de creació. Però clar, quan no pots obrir noves formes perquè no tens el camí, això tu, com a públic, segurament no ho veies, i jo m'hi vaig trobar des del punt de vista de la gestió, que és una cosa que, naturalment, la gent pensa, com és que no es fa així? Bé, doncs a vegades hi ha una raó que no coneixem, però que hi és. Ara t'ho preguntaré una altra Perdoneu que us talli un momentet. Sí. Només ja fa estona que et veig aquí. No et veia, sí. Jo veia que mirava enrere, però no sabia què estava passant. Vol dir alguna cosa. Digues. Si és aquí, deu voler dir alguna cosa. No, només recordar-vos el tema de les preguntes, que teniu els fulls aquests per escriure la pregunta i ja els recollirem. I potser dèiem que, com que ja portem gairebé 3/4 d'hora parlant una mica de passat, potser que anem de cara al futur, ja. Sí. Tota la raó. Jo em referia, i amb això vull encarar el futur, jo em referia que durant tots aquells anys, aquells 14 anys de governs independentistes, podríem dir-ho així, 14 o si més no, 8 segur, vull dir, del 2012 al 2024... Les eleccions de Junts pel Sí no són el 12, són el 15, però bueno, sí. Vull dir... Del 12 al 15 hi ha aquells 3 anys que l'Artur Mas es mira cada dia al mirall i no sap si treure's o no treure's la corbata, però durant tots aquests anys, veient que estàvem cada cop rebent arribada de més nouvinguts que no sabien dir bon dia quan arribaven, ningú es va adonar que potser caldria impulsar més el Consorci? Des de la... Per exemple, em refereixo a això, una cosa més alta. He buscat la xifra, perquè he pensat que m'ho preguntaries i he buscat la xifra. Treballar en l'àmbit de la llengua era una prioritat, almenys ho era per mi quan jo vaig ser consellera. La xifra més alta de la història del programa de parelles lingüístiques es produeix durant la meva etapa com a consellera. 130.000 parelles lingüístiques. I la remodelació del Consorci per fer-ne l'ampliació que ha de preparar per poder fer el nombre de classes de català que ara s'està poder fent, també es fan en aquell moment. El que vull dir és que els tempos, abans he dit, nosaltres estàvem intentant culminar el sistema d'arxius o de biblioteques i ho ha fet
una consellera actual. És a dir, hi ha hagut 3 conselleres entremig. Vull dir que els tempos de l'administració de vegades són ciclopis i des que tu decideixes fer una cosa fins que la cosa s'acaba fent, naturalment passa molt de temps. Però més enllà d'això, jo crec que el que s'ha de tenir és aquesta mirada nacional que vertebra totes les accions que es duen a terme des d'una Conselleria de Cultura, amb la importància que té des del patrimoni fins a la llengua, passant per la literatura, el cinema i aquestes noves formes. Ara hi ha una Direcció General de Videojocs, per exemple. Catalunya és pionera, és un pol de creació de videojocs molt important. I aquestes bases es posen en tot aquest temps en què es treballa molt des de l'ISEC, en aquell moment hi havia Jordi Celles al capdavant de l'ISEC, i després Miquel Quaranta, que són professionals que venen d'aquests mons per obrir-nos aquests espais, però efectivament amb els recursos que hi ha i intentant sempre la connivència de la televisió, de les productores, de treballar agombolant tot allò que pugui fer que hi hagi un producte audiovisual potent en llengua catalana obert pels públics. Però tornem a topar amb el que topàvem al començament. Al final, com que tu no tens un estat, com interlocutes tu amb la Disney? Com interlocutes tu amb Netflix? Com interlocutes tu amb aquestes grans plataformes? Perquè et diuen, sí, bueno, vol fer en català, s'ho pagui vostè, diríem, eh? Aquí vull anar a parar, Laura, perquè quan el país trontolla l'única cosa que s'aguanta dempeus es diu Futbol Club Barcelona, sovint, i trobo més a faltar Barces. Què vull dir? Tot el que sigui institucional no deixa de ser una institució de l'estat espanyol, per tant, quan vegin que anem molt amunt, vindran i tallaran. Tant el modernisme com el noucentisme com el seixantisme van aconseguir el que van aconseguir perquè des del mecenatge i des del món privat o autogestionat la gent hi va creure. Mira la col·lecció, perdona, dels nostres clàssics, 8.000 subscriptors. Clar. 8.000 subscriptors. És una xifra que l'hem de mirar amb un màxim respecte perquè era una empresa cultural de primera magnitud sortida de la societat civil. Aleshores, correcte, aleshores, som el país que quan fa la marató aconseguim un tou de milions per recaptar, vull dir, aparentment pel que ens importa, pel que ens sentim, no ens importa afluixar la pasta, però des de l'àmbit cultural fa bastants anys que tinc la sensació que ens falten mecenes. I ho vull preguntar com a futur, no com a passat. No et vull preguntar per la teva relació amb el món privat quan eres consellera. És a dir, vull preguntar de cara al futur. Ho hem de deixar tot a mans de la Generalitat, de TV3 i de les subvencions públiques? L'any passat que parlàvem aquesta xerrada vaig ser moderador dels mitjans de comunicació subvencionats. Ho hem de deixar tot a mans d'això? O hem de treballar per entendre que la cultura la farem més gran i aconseguirem transformar el país a través d'ella quan la gent entengui que també val diners i que s'ha de pagar. Per això et deia que la cultura no la qüestiona ningú, però tampoc ningú mai la prioritza econòmicament. Hi ha ara per citar a Nuccio Ordine, la inutilitat, inutilitat de la cultura. És a dir, la cultura es veu com una cosa que podria ser-hi i podria no ser-hi, es pensen molts, quan en realitat la cultura és el que ens queda quan ja no ens queda res. Això és una frase que s'atribueix a Stendhal. Jo he llegit molt Stendhal buscant-la i no l'he trobada, però s'atribueix a Stendhal que diu que la cultura és el que et queda quan ja no et queda res, i això és veritat, en realitat. Artur Bladé explica que després d'haver fet la sortida de l'exili, se'n van fins a Marsella, pugen, passen per les costes de Barcelona i quan arriben i veuen Montjuïc i estan en el vaixell que els ha de portar cap a Amèrica, aquest mateix lloc on van afusellar el president Companys, que fa 2 dies ho commemoraven, els catalans que anaven al vaixell es van posar a la popa per poder-lo mirar, al castell de Montjuïc, mentre passaven per Barcelona, en un màxim silenci, fins que algú es posa a cantar l'emigrant. Us imagineu què representa ser emigrants i cantar «Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, qui de tu s'allunya d'enyorances mor»? Quan se n'estan anant a un exili que no saben
si podran tornar, quan podran tornar, com podran tornar. Això, que la cultura és el que et queda quan no et queda res, ho veus en moments com aquests, en què hem patit com a cultura aquests exilis, aquests talls, no? Per dir-ho d'alguna manera. Quan tres escriptors com Sales, Calders i Tísner, tots tres nascuts a Barcelona el 1912, tots tres fan la guerra, tots tres fan un llibre sobre la guerra, i tots tres van a l'exili, i tots tres fan un exili mexicà. El primer que torna és Sales. Sales hi està 9 anys, Calders està 23 i Tísner n'està 26. I Sales, quan torna, què fa? Vol fer una editorial, fa el Club Editor, que encara la seva neta conserva avui en dia. I què fa Sales? Necessita crear públics lectors. Necessita que la gent torni a parlar català. Necessita que la gent recuperi les rondalles catalanes. Es posa a fer de tot de coses. Pobre home, després li deien és que vostè només ha escrit una novel·la. I ell deia, però quina novel·la? Clar, perquè va fer Incerta Glòria. Primera perquè, clar, és molt gruixuda i a més en feia diverses versions i la va fer també traduïda al francès i com que hi havia la censura, amb la traducció podria dir coses que amb la versió primera en català no podia dir. Ell està construint una cultura. La correspondència amb Coromines de Sales o la correspondència amb Mercè Rodoreda de Sales és meravellosa. Sales li diu, li fa tot de correccions a Rodoreda, a la plaça del Diamant, i l'altre li diu, sisplau, torni-ho a deixar tot com estava. Per què? Perquè Sales diu, és que vostè diu cambra, i aquí diem quarto, i vostè diu vorera, i aquí diem acera, i vostè diu palai, i aquí diem palaio, al carrer Palaio, no? I la Rodoreda, que efectivament està exiliada a Suïssa, li diu, torni-ho a deixar. Qui ha guanyat? Ha guanyat Rodoreda, i no Sales. No diem palaio, no diem, com ho diuen? Cambra. No, acera, gràcies, és que ara ni em sortia. Diem vorera. És a dir, que calen Sales i calen Rodoredes i cal que tothom s'hi posi i aporti per fer d'una cosa que és extraordinàriament feble la part forta que tenim ara. I això passa per tots aquests creadors que ho han fet quan no tenim res, quan ja no els quedava res. Per tant, la força de la cultura és espectacular en aquest sistema de transmissió que tu ara qüestionaves si es transmetia o no es transmetia. Jo crec que hi ha moltes formes de transmetre-la, per això també Prat de la Riba perquè posava cultura i educació junts. Per què Ventura Gassol era conseller d'Educació i de Cultura junts? Perquè no es poden separar cultura i educació. Es poden separar a l'hora de regir-ne una idiosincràsia que naturalment té una complexitat, però han d'anar molt de la mà. Jo quan entro a la institució demano que gent del Departament de Cultura entri a la Junta de Govern de la institució. Per què hem de fer aquestes coses fent-les junts? Per què? I vaig, em sembla, el que tu volies dir. Has fet un comentari que jo no comparteixo sobre el president Mas. Jo intento tractar tothom amb el màxim respecte i si es posa o no es posa corbata em sembla més igual que se la posi o no se la posi. M'interessa el que té dins el cap, no el que es posa com a corbata. Però el president Mas volia apostar per una cultura que fos integradora i on la llengua catalana i la catalanitat fos aquest element d'integració. I crec que això manté vigència avui en dia. Hem de fer de la catalanitat i del català aquesta forma d'integració dels nouvinguts a la nostra cultura. Així és com ho hem aconseguit en altres moments i crec que ara, que aquestes procedències són molt més diverses que no pas no ho eren en aquell moment i que les formes amb les quals podem arribar-hi també ho són, hem de mirar de ser en aquests espais. I ens trobem sempre una mancança que és de caràcter econòmic, de capacitat de decisió dels propis recursos i de estar desprovistos de la fortalesa d'un estat. Per això no podem renunciar, ara sembla que no se n'hagi de parlar, a la independència. No podem renunciar-hi perquè renunciar a la independència significa resignar-se a que la nostra sigui una cultura descentrada, colonitzada i sotmesa. I això no ho han fet els que ens han precedit en circumstàncies molt més dures i crec que no tenim cap dret a fer-ho nosaltres avui. Si hem de parlar del futur, els índexs de consum cultural entre els menors de 40 anys diuen que l'element cultural que més consumeixen són les sèries. Sí. Però les sèries són molt cares de fer.
Clar, escriure un llibre és més econòmic que fer una sèrie i muntar una colla castellera és més econòmic que fer una sèrie, no? Però el problema és que als instituts del nostre país, aquells alumnes, aquells joves catalans que saben parlar català i que després no el fan servir, crec que els hi falta tenir alguna cosa en català o de la cultura catalana que l'associïn com a cultura pròpia, que moli, que pugui ser global. Ahir la Rosalia va concedir la primera entrevista en català en 9 anys. I tothom està molt content. Jo també, evidentment, ja era hora. Ja era hora. Al·leluia. Fa 9 anys que la Rosalia ha començat a ser la Rosalia, que suposo que tothom coneix, però ha tardat 9 anys a fer una entrevista en català. Això envia un missatge molt lleig. Això estem totalment d'acord. Jo crec que per això és tan important, i ser català és molt cansat en aquests moments, és evident, però la feina la fan els cansats i per tant ens toca fer la feina. Però per què no financiem sèries? Tens aquesta cosa sobrevinguda de... És molt important quan l'Aitana és a París i parla en català quan agafa la pilota d'or. És molt important. És molt important que la gent que té un determinat nivell de visibilitat utilitzi la llengua catalana, perquè si no estem permanentment en aquesta situació de diglòssia, que el català és, bueno, com deien, hablo català en la intimitat, que deia algun president de govern espanyol, doncs també sembla que el català sigui una cosa que molesti i només servi així per fer les coses a casa. S'ha de trencar això i ho poden fer les persones que estan en una dimensió absolutament estratosfèrica, que és el que permetrà que siguin fars i siguin ams que puguin lligar a moltes persones joves que s'hi puguin integrar. Tu parlaves del Barça. El Barça ha estat un element d'integració espectacular. I el fet que diguem visca el Barça i visca Catalunya, gairebé com si fos un sintagma únic, miro a l'Eduard que d'això en sap molt, és evident que això vertebra, cohesiona, i la gent veia que allò era una cosa que et feia d'una determinada comunitat, amb independència d'on haguessis nascut, amb independència fins i tot de la llengua que parlessis, però el Barça fa comunitat, com ho fan els castellers, com ho fan tot. Les sèries tenen una dimensió exponencial, com la té la Rosalia, com la té l'Aitana, com la té el Lamine Yamal, no? La Rosalia ha trigat molt a fer una entrevista en català, sí. Però quan a vegades en els vídeos que veuen els joves a TikTok o Instagram la veus amb la seva germana en les limusines amb les quals arriben a les Mets i a les festes parlant en català, diuen, ostres, perquè com que tenim uns que es pensen que parlem en català per fastiguejar, que ja és gros, que alguns ho pensin i ho diguin, quan les veuen que amb absoluta normalitat riuen i tal, i elles parlen català entre elles perquè el parlen, també és una forma de normalitzar la llengua. Tu em parles de per què no es financia. Jo t'estic dient opcions més barates. Que la Rosalia faci una entrevista en català és molt més econòmic que finançar una sèrie. Són les engrunes. O sigui, jo des de fora i soc conscient que em dedico a un sector que és molt car de fer, però penso... On són els rics catalans, diguéssim? Els rics catalans que els importa això. És que no hi ha ningú a Catalunya amb capital que estigui preocupat pel devenir de la seva cultura. Bé, aquesta és una pregunta. També hem intentat desenvolupar i s'ha treballat molt, i això jo ho havia sentit ja que es cuia amb el conseller Mascarell, i vaig anar i tornar del Congrés a la llei de mecenatge, perquè és molt important el fet que les persones... Quins estats tenen també grans filàntrops? Tu vas a la British Library o al British Museum i en les columnes de l'entrada hi ha els noms de les persones que han estat donors, que donen per amor al seu país, a la cultura en general, han fet aquestes donacions. També tenen unes lleis que fan que sigui rendible per ells fer-ho, i per tant això l'únic que cal és trobar la manera d'afavorir-ho, perquè sí que hi ha hagut grans mecenes, tu n'has esmentat alguns, i ara encara n'hi ha, i hi ha grans fundacions que es dediquen també a fer mecenatge, però evidentment les sèries, com tu deies, tot el món audiovisual té una escala de magnitud que per una llengua, per una literatura, per un cinema com el nostre,
que jo sempre dic que la llengua no és petita, i això sempre ho intento aclarir. La llengua catalana no és una llengua petita. Les llengües no són grosses o petites, perquè les llengües tenen nombres de parlants. I llavors, el català és gran o és petit? Bueno, depèn amb què ho comparis, perquè tot és relatiu a la vida. Però no és millor o pitjor perquè tingui més o menys parlants. Si pensem que el català és la 13a llengua més parlants d'Europa, doncs en té més que Suècia, en té més que Dinamarca, en té més que Noruega. Però quina diferència hi ha? Que ells tenen un estat al darrere. I per tant, ells ja tenen una sèrie de coses que van com instantànies. És com el cotxe, ja va amb tot de sèrie, diríem, perquè l'estat t'ho dona tot de sèrie. I en canvi, la llengua catalana no, i té molts més parlants. Ara, en termes de si és millor o pitjor, és que clar, compares Dante amb Shakespeare? No, no ho compares, perquè és italià i anglès, de segles diferents. I per tant, no parlem que això tendeix a fer-ho molt un determinat supremacisme lingüístic hispanocèntric, a pensar que perquè és una llengua que parlen molts milions de persones al món, és una llengua superior o millor, i això s'ha de desmentir absolutament. El que sí fa és que, per exemple, quan es dona fenòmens fandom, quan Harry Potter sortia en els primers llibres, hi havia comunitats de lectors joves absolutament motivats que es vestien de Harry Potters i de tots els seus personatges i anaven a les botigues, a les llibreries a l'hora, amb això els britànics i això són els reis del màrqueting d'aquestes coses, i tots a les 00 es posava a la venda i tothom allà fent cua. Què els passava als nens catalans? Primer, això està en anglès, s'han de comprar drets. S'han de comprar drets i s'han de traduir. Hi ha més traductors, lògicament, en castellà que en català. Per tant, el preu del llibre és més car en castellà que en català. Si al damunt la publicació, la data de publicació, la fas més tard en català que en castellà, un nen que està amb el fenomen fan, que pot llegir en castellà, comprarà el llibre en castellà i llegirà el llibre en castellà. Amb la qual cosa és com si tu tinguessis el Ben Johnson musculat allà abans de començar una cursa i un pobre escardalenc allà al costat. Nosaltres som els escardalencs perquè no hem tingut tot el xute que té el Ben Johnson. I això ha passat amb la cultura catalana, amb els llibres en català, amb el preu de la cultura catalana, i aquesta també és una altra de les conseqüències de llengües en contacte, llengües en conflicte i amb un estat que sempre que pot, gentilesa diària gairebé, ahir vam saber que el B2 és mucho catalán. El B2, que és el que representa que han de tenir els nois de quart d'ESO, és mucho catalán. Bueno, és mucho catalán perquè per la mirada d'un jutge mucho espanyol, com aquell deia muy espanyol i mucho espanyol, però aquest sí que és mucho espanyol. I per tant tenim aquests constrenyiments que jo crec que no ens en podem oblidar mai i per tant és un esforç titànic que requereix de la implicació de tothom i per tant hem de tenir aquesta consciència de fer un mantinc al català, d'utilitzar el català sempre, a tot arreu, d'intentar consumir en català, de donar valor a allò que es fa en català i d'apostar per tot allò que pugui sumar i contribuir al patrimoni de la catalanitat, sigui en cinema, sigui en literatura, sigui en cultura, en música i en la vida privada també. Quan el Guardiola parlava en català també, amb normalitat, també era un element que ajudava a normalitzar, a difondre. I per tant hem de tenir també molt conscient el pes que això representa per nosaltres en cada moment, perquè la nostra cultura és la que és i com que no vol deixar de ser, necessita de tota aquesta consciència per projectar-se cap al futur. Ja torno a ser aquí. És que és molt difícil intervenir perquè la Laura no fa pauses. Ho sento, per respirar. Va directe. No, moltes gràcies per aquest diàleg tan interessant i tan amè. Però tenim algunes preguntes. I per tant anem a passar-les. Pels dos, què penseu del Pacte Nacional per la Llengua? Si és o serà útil? Si voleu, contesto jo. Jo hi estic a favor. Crec que ha tardat massa en arribar. Crec que serà útil,
però, com he dit abans, tot el que estigui generat des d'una institució que ara mateix està governada per un partit com el Partit Socialista, evidentment, em fa tenir moltes distàncies. Malgrat això, crec que la Conselleria de Política Lingüística és una mica l'únic element, diguéssim, l'ultimíssima resistència, amb molta aigua al vi, però l'ultimíssima resistència que ara mateix tenim a la institució més important del país. Quan va aparèixer el pacte i Junts no s'hi va sumar, em va costar una mica d'entendre, personalment. Sé que anteriorment, i ara la Laura segur que ho explicarà, hi ha hagut altres intents de fer un pacte nacional per la llengua, de fet diria que al teu programa hi havia això. És el que he intentat dir abans. És com si el 2021, 2022, en els últims 3-4 anys tothom de cop i volta, ui, que se'ns mor la llengua. La llengua es mor constantment. Hi ha articles de premsa del 1918 dient se'ns mor la llengua. I l'any 43 se'ns mor la llengua. I l'any 78 se'ns mor la llengua. Crec que la salvarem fora del Pacte Nacional per la Llengua. Crec. No tinc temps d'explicar com, el Jaume sopant li explicaré, però crec que la salvarem fora, però sí que hi ha una cosa que em fa preocupar, i abans a la Laura l'he explicat, era l'última pregunta del guió. L'última pregunta del guió diu: per què creus que en aquesta sala només hi ha una persona més jove que jo? L'he escrit aquest dematí. Ja veieu que... I crec que no sé si l'has escoltat. Diria, poder sóc el més jove, però segurament sóc el segon, ¿vale? I li he dit, i per què creus que en aquesta sala no hi ha ningú amb els avis nascuts al Perú, al Marroc o a la Xina? La llengua la salvarà aquesta gent, que té els avis nascuts al Marroc, al Perú i a la Xina, i la llengua la salvarà la gent que és més jove que jo. La resta, d'aquí 30, 50, 70 anys, ja no hi serem. Però si no transmetem això que a nosaltres ens importa tant, els que han arribat aquí i poder ni saben el que és, o segurament no saben per què ens importa tant, segur que no la salvarem. Això ho aconseguirà el Pacte Nacional per la Llengua? Pot ajudar-hi. Com més cursos de català hi hagi, més gent entendrà què és per nosaltres la llengua. Perquè una cosa tinc claríssim. Quan tu arribes a un lloc, el que vols és aconseguir les competències útils per viure a aquest lloc. I hem d'entendre la llengua des d'una òptica utilitarista. Utilitarista vol dir que si algú ha d'anar a fer el volant d'empadronament al Pla del Penedès, que és el meu poble, ha d'entendre el català. Sobretot si l'administrativa entén que ha de treballar en català. Això és feina política, és feina nostra, de seduir a l'administrativa. Ei, que es diu Maria Dolors, i que és d'aquí de tota la vida. Jo sóc el primer que a ma mare li foto bronca cada cop que quan baixa el vivari de sota casa diu un cortado. Que un Déu, mama. Un cortado. Bueno, haver nascut durant el franquisme té coses dolentes, ja ho sabem. Però, sí, aquest dematí, davant de l'Hospital de Sant Pau, avui se celebrava la passarel·la 080. Una cosa que volia explicar i l'explico ara. T'ho vaig explicar fa un any. Et vaig dir, faré un article explicant-ho, i no l'he fet, però us ho explico a vosaltres. Crec molt en el cercle viciós de la llengua. Què vol dir el cercle viciós de la llengua? Hi ha una cosa que passa amb els catalans, que és que... Bueno, hi ha dues coses, però la primera, que és la més... que li passa a ma mare, que molts cops parlem castellà a gent perquè ens pensem que no ens entendran. Això és el que fa matar la llengua, no? Avui estava a una cafeteria davant de l'Hospital de Sant Pau i hi havia 4 noies superjoves, superguais, que venien de la passarel·la, vestides d'una manera... La cambrera era d'uns trets facials clarament llatinoamericans. Li han parlat en castellà. Jo estava darrere i jo he vist que aquestes noies, quan s'han girat, entre elles parlaven català i a més de la Garrotxa. Hòstia, que tot trapado de fuet és bo, sí, no sé què. S'ha tornat a girar i diu, ¿ya tienes el café? Gracias, te pago con tarjeta, ¿de acuerdo? I jo, darrere, he dit, hola, 2 croissants i una barra de mig. I la noia de la Garrotxa, super mega guai ella, m'ha mirat i li ha fet tanta vergonya haver parlat castellà a aquella noia que després li ha dit, al final et pago en monedes. I he pensat, és això? Clar. És això? Al final, fer vergonyir del costat ens farà guanyar. Però 2,
quan algú arriba a Catalunya i necessita de manera útil la nostra llengua, el professor d'aquesta persona serà com un germà gran, serà com un petit pare. Tots els professors de classes de català per adults, tots es guanyen el cel dels seus alumnes, perquè els seus alumnes els necessiten. Als cursos de català per adults hi ha estadístiques. La gent no s'hi apunta per amor a l'art, ni per plaer. S'hi apunta per necessitat. Perquè visc al Carràs i si no parlo català aquí, no m'entendré amb aquell i no cobraré tant i no trobaré aquesta feina. I t'apuntes. El problema és que a Barcelona el català no és tan útil com el Carràs. I això ens costarà molt canviar-ho. Parlo d'utilitarisme, Laura? Però si el Pacte Nacional per la Llengua permet que hi hagi més cursos de català, permet que el Consorci tingui més diners, permet que a nivell televisiu, a nivell radiofònic, hi hagi més material en català, parlo de material, no de formats. Per què no hi ha un programa de llengua com el Digui Digui a la tele? Es va fer, no, l'any 83, i el target era molt clar, 2 targets. La meva àvia, que no havia pogut estudiar en català, i que per això escrivia com Àngel Guimerà, i tota la onada que havia vingut d'Andalusia, d'Extremadura, de Múrcia. I el digui-digui és un mite. Cal un digui-digui al segle XXI. És evident que cal. Però fins ara no ens n'hem adonat. Es farà, però cal. Et deixo respondre tu. Bueno, però Pacte Nacional, Laura. Però si apostes per un model de televisió en què fas programes d'ungles, fas bestials i fas coses d'això perquè has decidit que el que vols fer és intentar acostar-te a un determinat tipus de públic o agafes a influencers que per parlar del que faran a TV3 ho fan en castellà, què estàs fent? Estàs fent veure que fan una cosa quan en realitat tu estàs destruint. Llavors, un pacte nacional per la llengua que té un president de la Generalitat que quan està al faristol del Parlament de Catalunya parla en castellà, doncs, francament, pots tenir una conselleria de política lingüística que no té pressupost, perquè quan tenim un govern que no té pressupostos, la conselleria de política lingüística no era una conselleria que tingués pressupost, es fa un pressupost del que abans era la Secretaria General de Política Lingüística i, per tant, de Cultura. Vull dir que de vegades podem fer veure que fem una cosa i llavors no la fem de veritat. Potser el que toca és fer-la de veritat i no fer-la veure que la fas, perquè fent veure que la fas blanqueges una determinada situació i en realitat et poses a parlar castellà, perquè la utilitat de la llengua, això recordo que ho deia fa molts anys quan era vicepresident Carod Rovira, que és filòleg. Si el català no és una llengua útil, no servirà, perquè el que arriba nouvingut, quan arriba a qualsevol lloc, qui aprèn? La llengua del lloc, per utilitzar-la per treballar. Si qui t'acull et fa un curs de formació en castellà, que és el que passa moltes vegades, i passa en molts entorns. Aleshores, el que hem de fer és tenir aquesta consciència de que nosaltres hem de fer la integració en català, perquè aquell que ve i farà allò que necessiti per poder seguir amb el seu projecte de vida en un espai que no és el propi. I molts provenen de zones que no són castellanoparlants d'origen, però en canvi quan arriben van a determinat ajuntament i els hi fan un curs en castellà. Per tant, jo crec que el que convé, i respecte al Pacte Nacional per la Llengua, ho he dit, és veritablement fer les coses, no fer veure que fas les coses, perquè fent veure que fas les coses resulta que queda la consciència tranquil·la, però en realitat a la pràctica allò no està passant. Tinc dues preguntes més i si podeu respondre d'aquesta manera més breu. Les preguntes, les que ens han arribat, no sé si inevitablement, són sobre llengua. És a dir, avui era sobre cultura, però ens n'anem molt cap a la llengua, no? Ens n'anem molt cap a la llengua. Diu, heu parlat de preservar la llengua, pels dos també, i també d'en Fabra. Diu, parlar en femení, el totis, el llenguatge inclusiu, tota aquesta intromissió política en la llengua, l'ajuda o l'afebleix? Jo soc seguidora de Carme Junyent, no desdoblo mai. La llengua catalana té una gramàtica i és inclusiva si el sentit amb el que utilitzem el fem servir. I per tant, mai desdoblo, mai dic totis, mai dic res de tot això, perquè la meva manera d'utilitzar la llengua ja ho és inclusiva. I trobo que fer això
és amb una determinada finalitat política, que de vegades també és més de cara a la galeria que la veritable inclusió, perquè moltes vegades, i des d'un punt de vista parlamentari es veu molt, es comença el desdoblament a la primera frase. A la tercera, com que has de desdoblar ja tots els verbs i tots els participis, ja no es fa. Llavors, en què quedem? En què quedem? Ho fem per fer què? Per fer-ho de cara a la galeria? No. La Carme Junyent ha estat una ferma defensora d'un llenguatge inclusiu que no passi per un desdoblament i, per tant, jo segueixo fermament la seva doctrina a la seva memòria. Per mi són coses diferents el dir totis que el dir estudiants, estudiantes. És a dir, jo opino com la Laura també. Infants i infantes, però resulta que infantes aquí només hi ha les d'Espanya. Quan jo era petit a l'escola existia l'APA i l'APA ja no es diu APA. I em sembla perfecte. És a dir, crec que d'aquí 20 anys aquesta pregunta i sobretot el tema de la pregunta, crec que d'aquí 20 anys sí que tindrà més sentit. Crec que falta un temps encara perquè la societat processi aquests canvis socials, als quals estic 100% a favor. Parlar en femení? Parlar en femení? Sí. Bueno, hi ha hagut diverses maneres de fer-ho. No només el femení, és que... Desdoblar és una cosa i parlar en femení és una altra. Sí, exacte, és el que volia dir. Són dues coses diferents. Estic parlant d'adoptar el llenguatge a les noves formes d'identitat. Crec que d'aquí 20 anys serà necessari, però perquè les noves formes d'identitat són una cosa nova, com aquell qui diu, d'acord? Hi haurà, d'aquí un temps, cada cop hi haurà més gent que se sentirà de gènere híbrid, que és una cosa que l'any 90 no sabien què volia dir, l'any 2000 sonava raro, l'any 2010 ja n'hi havia 3, l'any 2020 n'hi havia uns quants, i hi haurà un moment que n'hi haurà molts, i em sembla perfecte. Quan arribi aquest moment, haurem de fer-ho, lògicament, perquè la llengua s'adapta a la societat, no és al revés. Una altra cosa és desdoblar, perquè sí. La meva opinió és aquesta. Clar, és que són coses diferents. La llengua com a tal no és excloent i, per tant, desdoblar és com només tenir en compte, en realitat el desdoblar hauria de ser afegir-ho a totes les dimensions dels gèneres i fer-ho queer, també fer que la llengua parli queer. I, per tant, la Carme ho explica molt bé i això no vol dir no incloure a tots els gèneres i totes les identitats. Però la gramàtica és la base de la llengua. I la darrera pregunta que farem, i amb això acabarem, ja n'heu parlat dels referents, de la gent molt coneguda, de la gent mediàtica. Aquí ens parlen del Messi, que portava 15 anys de jugador, capità de l'equip, etc., i no havia passat mai del visca al Barça i visca a Catalunya, i no es va integrar mai. De fet, jo cada vegada l'he vist més argentí. És a dir, cada vegada l'he vist més argentí, I llavors fa la pregunta de quants influencers tenim avui que tinguin un gran ressò i que parlin en català. I si això és important, clar. Jo no sé si faria servir el terme influencer. Crec que hi ha gent que és capaç d'apropar la llengua i la cultura a gent que està molt lluny d'aquesta llengua i d'aquesta cultura. I amb això torno a lligar amb el que parlàvem del mecenatge, etc. El podcast més escoltat de Catalunya des de fa anys és un podcast autogestionat que es diu La Sotana, que ha aconseguit que moltíssima gent que parla castellà, que encara parla castellà entre ells, gent de la meva generació, una mica més joves, hagin incorporat la llengua catalana al seu imaginari i a partir, a sobre de la llengua, hagin incorporat tot un univers cultural, que és el de La Sotana, que és un univers cultural eminentment català i independentista. Si em pregunten algun... Parlo de referent, no d'influencer, si t'hi fixes. Si em pregunten algun referent de la meva generació, que és el que conec, clarament aquest. L'altre, possiblement, sigui una cantant que es diu Muixca, que és una cantant que ha aconseguit exactament el mateix, que moltíssima gent que no té el català com a llengua habitual i que pot no sentir cap mena de sensibilitat pel que representa la cultura catalana, escolti en català, parli més en català. Per mi el gran repte, jo sempre ho he dit, per mi el gran repte és aconseguir convertir el que van convertir els Jocs Florals del 1859 a convertir-ho avui. Els Jocs Florals del 1859 van aconseguir que escriure poemes en català fos una cosa que molava. És a dir, en una reunió transcendental, el nostre il·lustre vilafranquí, Manuel Vilà i Fontanals, va decidir, juntament amb Víctor Balaguer i amb Antoni Boufarull, que els Jocs Florals es farien només en català.
perquè els volíem fer en castellà també, i en occità, però només en català. Allò que va ser una cosa contracultural, perquè en aquell moment no hi havia premsa en català, no hi havia acadèmia en català, no hi havia dret en català, no hi havia res en català. Tothom parlava català al carrer, però ningú escrivia en català enlloc. Va generar un cercle viciós positiu que va fer que al cap de 10-15 anys la Renaixença esclatés. La música és, sens dubte, la millor eina per arribar a nous públics. Tenim un sistema musical millor del que teníem fa 20 anys, crec jo. El sistema musical en català fa pujades i baixades. La nova cançó va ser la gran arma del seixantisme i va ser una cosa molt important que va permetre a moltíssima gent enamorar-se en català quan no parlaven ni català. Crec que tot el rock català dels 90 també. Crec que tota la febrada de Manel, els Amics de les Arts, fa 15 anys també, i ara tornem a tenir un bon moment on tornem a tenir la Rambla de Vilafranca plena un dia 30 d'agost amb 25.000 joves cantant en català. Que després del Piru Musical de la Mercè només hi ha una cançó en català, o ves? Si mana Collboni i Salvador Illa, què voleu? No estic dient que Francisco Romero tingui més sensibilitat, però el que vull dir és que la música és important i tenim una gran mancança en aquest sentit, que és la música purament urbana. La música és qui més s'hi apropa. Parlo del rap. Crec que és il·lògic que el rap improvisat, la rima improvisada, no les gloses ni les nyacres ni els garrotins, que és una cosa que, desgraciadament, fa olor folclòrica, tot i que no ho sigui. Ara anava a dir, ara estic cobrint molt els ulls, Hi ha molts joves que s'hi estan integrant. Sí, però no prous. No prous, vale? Crec que el rap... Jo conec a raperos que rapegen en castellà, però no parlen mai castellà. Però com que els seus referents són en castellà, rapegen en castellà. Llavors, és la cosa que més ens falta, però si em preguntes referents, aquests dos. Ja està. Alguna cosa, Laura, per acabar? Jo respondré més breument, però els catalans són molt agraïts. Molt. Ve el Bruce Springsteen, diu bona nit Barcelona i embogim. Bona nit Barcelona! Ja ens té, no? Ja ens ha guanyat a tots, ja se'ns ha posat a la butxaca. Per tant, costa molt poc. La ciutadania lingüística, el fet aquest de tenir aquesta adscripció en funció de la llengua. I no importa d'on vinguis, no importa què parlis, només que parlis la llengua ja et sentim. Només que diguis bona nit Barcelona ja et sentim dels nostres. Per tant, realment trobo que hem deixat i hem de deixar enrere els temps en què hem de fer-ho més fàcil, hem de seduir, hem de tot, perquè és com allò del Churchill, saps? Miri, vostè no va triar deshonor perquè volia evitar la guerra i va tenir guerra i ha hagut de també tenir el deshonor. Crec que hem de desacomplexar-nos molt, hem de ser capaços de descolonitzar-nos molt, hem d'autocentrar-nos molt. I mira, acabaré, com que tu coneixes la meva filla, et farà potser gràcia això. La meva filla veia que la seva mare era professora de literatura, tota la vida anant amb mi per tot arreu, fent xerrades i jo amb la meva filla penjada als llocs o deixant-la a la primera fila, que després em deia, mare, m'ho expliques ara per mi? O sigui, allò que jo havia explicat, en el cotxe li explicava per ella, per adequar-li. I veia que jo parlava de llibres a la tele amb el Cuní, quan m'has dit Juràssica, al començament, me'n recordo. I clar, ella pensa, clar, si la mare ensenya llibres a la universitat i després parla de llibres i la gent llegeix llibres, perquè es trobava amb gent que deia, estic llegint això, com m'ha agradat que has fet això, tal. Diu, clar, a mi m'agrada molt llegir i a les nenes de la meva classe no els agrada llegir. I què va fer ella? Es va fer un blog i va ser la primera booktuber catalana. Va obrir un espai a YouTube on parlava de llibres i per tant era booktuber. Encara no ho sabia ella, però ella ja ho feia. I parlava de llibres. Ella es feia un plató a casa, veia que a la tele hi havia aquelles caràtules i ella en va dibuixar una, era en blanc, perquè clar, només com que l'havia dibuixat ella no podia escriure cada vegada. Feia veure que llegia i no llegia i deia, bona tarda, benvinguts al programa de la Marta, que parlava recomanacions de llibres al programa. I va anar creixent amb aquell programa, amb les recomanacions, des de la Tina Superbruixa i el Jerónimo Stilton i el Harry Potter fins a arribar a parlar de Mirall Trencat, de Mercè Rodoreda. I una vegada
tenia poder 13 o 14 anys, 14 em sembla, i érem a Girona fent una xerrada a quatre mans, a dues veus. Jo parlava de que unes transformacions li passaven a la literatura en l'era digital, el Jaume ho sap perquè va cursar aquell màster amb mi, i ella parlava de com utilitzava aquestes tecnologies per intentar fomentar la lectura. I hi ha un auditori d'estudiants gironins. Tu abans has imitat l'accent de la Garrotxa, jo no l'imitaré, però et pots imaginar adolescents gironins a la sala. I quan vam acabar van començar les preguntes. I llavors hi ha una pregunta d'un noi que parlava en un català de Girona, molt correcte, però molt català de Girona, i li pregunta a la Marta. Jo la tenia al costat i estàvem a l'Auditori Josep Irla de Girona. I li diu, Marta, he vist que tu parles anglès molt bé. Vas anar a fer un TED als Estats Units en anglès. Com és que fas el blog en català, si pots fer-lo en anglès? I jo estava allà al costat. Clar, estàvem fent una conferència per a professors i alumnes, però era la meva filla. I pensava, què respondrà? I vas fer una pausa, va pensar en un moment i va dir, perquè si no ho fem nosaltres en català, qui ho farà? Hi ha molta gent que fa blogs en anglès, jo sí que ho podria fer, però faig una cosa que és genuïna perquè és el que jo penso. Diu, i el noi li deia que ell el feia en castellà, amb un castellà que feia pena, feia riure. O sigui, jo deia, canvia de llengua perquè no t'entendran els castellans, fill, perquè ho feia en un castellà que no sabia gairebé parlar, si més no des d'un punt de vista fonètic. Però es pensava que arribaria més gent. I en realitat això també és una fal·làcia. El Lluís Llach ha cantat a l'Olímpia de París i el Lluís Llach ha omplert a estadis de futbol i el Lluís Llach ha anat a Madrid o la Maria del Mar Bonet, perquè ara estàvem parlant de la nova Carla Simón ha guanyat una Berlinale. És a dir, que en realitat el que importa és que allò que ho facis miris a fer-ho bé i llavors arribarà molta més gent. Si tu no ho fas en la teva pròpia llengua, és evident que creus que ho arribarà més lluny, però com que aquell volum és tan més gran, en realitat no arribes a ningú. Perquè fer-ho en anglès a Girona o fer-ho en castellà a Girona, l'escala de magnitud respecte a la blogosfera espanyola o la blogosfera mundial, perquè l'anglesa ja és mundial, fa que allò sigui insignificant. I en canvi, fent-ho en català, fent-ho de manera genuïna, fent-ho perquè creus que ho has de fer en la teva llengua, arribaves a molta més gent en Catalunya i sobretot feies la funció d'influencer, si es pot dir així, per intentar que les altres canalles, els altres nanos, també ho fessin en català. Per tant, crec que hem d'autocentrar-nos, descolonitzar-nos, desacomplexar-nos, i si no ho fem nosaltres en català, qui ho farà? Així és que visca el català i visca Catalunya lliure, si pot ser. Bé, moltes gràcies, Laura Borràs, Pep Antoni Fort. Només recordar-nos que aquí fora tenim, per una banda, tenim llibres de la Laura Borràs, que podeu aprofitar i segurament tindrà l'amabilitat de signar-los, i també ja sabeu que tenim la nostra urna del 2017, que ara ens serveix per intentar finançar una miqueta totes aquestes activitats. Doncs avui posem punt final a aquest Repensem-nos 2025. Gràcies a tots els que ho han fet possible, des de la gent del Repensem-nos, el Jaume Claramunt en primer lloc, tota la gent que ha participat, a vosaltres per venir, evidentment. Tanquem aquest Repensem-nos amb una convicció molt clara que el futur de Catalunya no s'improvisa, es pensa, es construeix i es comparteix. Moltes gràcies i fins l'any que ve.